darrera ponència és de la Muriel Botey, que és sotsdirectora de Qualitat i Responsabilitat Social de l'Escola d'Enginyeria de Barcelona Est. Parlarà sobre el Hub Recircula de la UPC, impulsat des de l'Escola d'Enginyeria de Barcelona Est. Muriel, quan vulguis. Hola, bon dia i moltes gràcies per la invitació. Abans que res voldria felicitar-vos a la Comissió de Veïns del Besòs Maresme per organitzar aquesta jornada i agrair la invitació com a veïns nous del barri des del 2017, que som al campus Diagonal Besòs, la UPC. Abans de començar us volia també passar un petit vídeo, Xevi, que teníem a punt. En ple segle XXI, el progrés i la creativitat només poden assolir-se d'una manera, amb el treball conjunt. Col·laboració, coneixement obert i interconnectivitat són condicions indispensables per avançar cap a un futur millor. El treball en xarxa és imprescindible per continuar avançant amb exigència i crear de forma eficient i, sobretot, sostenible. Aquesta manera de fer també interpel·la les grans instal·lacions tecnològiques. Cal que treballin coordinades i que es liderin enfocades a la millora i a la innovació contínues. Aquest és el repte per a Barcelona i la seva àrea metropolitana, que el tot signifiqui més que la simple suma de les parts. Així és com es construeix dia a dia la ciutat, el Besòs i l'ecosistema d'energia sostenible del campus Diagonal Besòs. La Universitat Politècnica de Catalunya, a través de l'Escola d'Enginyeria de Barcelona Est, forma cada any més de 3.500 estudiants com a futurs enginyers i alhora compta amb més de 500 investigadors que treballen amb la indústria de l'entorn per impulsar millores en cada procés. L'escola s'erigeix com a pol d'atracció al centre d'un ecosistema on les instal·lacions que en formen part s'apleguen per crear multitud de sinergies. L'Ecoparc, la planta de valorització energètica, Districlima, la pèrgola fotovoltaica i la depuradora són l'esquelet vibrant que configura les infraestructures i agents energètics més importants de l'àrea metropolitana de Barcelona. Alhora es constitueix com a zona estratègica per al funcionament del metabolisme urbà, que contribueix de forma essencial al medi ambient metropolità i forma un conglomerat industrial energètic únic a Europa. Els recursos naturals del mar i del riu Besòs contribueixen essencialment a la vida de l'ecosistema, fent possible el seu funcionament 24 hores al dia, 365 dies a l'any. Cada peça connectada al sistema envia i rep, crea sinergies i forma part d'un cicle continu de gran importància per a les vides de la ciutadania. L'Ecoparc de Sant Adrià de Besòs tracta gran part dels residus generats a l'àrea metropolitana de Barcelona. Amb la matèria orgànica recuperada es du a terme un procés de biometanització que permet produir energia elèctrica per al funcionament de la planta i per al consum energètic de la ciutadania. El rebuig derivat del pretractament dels residus de l'Ecoparc s'envia a la planta de valorització energètica de Sant Adrià de Besòs, on a través d'un procés de valorització energètica genera prop de 200.000 megawatts-hora anuals. També entra una peça estratègica en joc, Districlima, que amb 112.540 tones de vapor d'aigua anuals aprofitades de la planta de valorització energètica, genera energia per abastir pràcticament la totalitat de la calor i bona part del fred a més de 100 edificis. A tot aquest conglomerat de sinergies s'afegeix la pèrgola fotovoltaica del Fòrum, capaç de generar prop de 480.000 kWh anuals. L'energia que produeix se subministra als edificis propers al Fòrum i contribueix d'aquesta manera al cicle de sostenibilitat de la zona. També en forma part d'aquest ecosistema la depuradora del Besòs, que es troba integrada en el teixit urbà sota el Parc del Fòrum. Amb una capacitat de 525.000 metres cúbics al dia, tracta l'aigua consumida diàriament per 2,8 milions d'habitants, la qual cosa la converteix en una de les depuradores cobertes més grans del món. Totes aquestes infraestructures, impulsades per persones que no s'aturen en el seu afany de millora, actuen de manera coordinada i eficaç per respectar els recursos naturals i contribuir al progrés de la societat. Des de la innovació i el compromís amb el benestar de la ciutadania, l'ecosistema d'energia sostenible del campus Diagonal Besòs
amb la Universitat Politècnica de Catalunya com a centre neuràlgic, avança imparablement cap al futur. Molt bé, doncs heu vist aquest petit vídeo i clar, com a universitat, la Universitat Politècnica de Catalunya, doncs la nostra missió fonamental és la formació d'estudiantat i la recerca, però no només. I aquí és on neix el Hub Recercula de la UPC amb l'àrea metropolitana de Barcelona, que és un projecte estratègic de la UPC promogut des de l'Escola d'Enginyeria de Barcelona Est. I quin és el repte? Doncs el repte és fer de la UPC un referent de coneixement i pràctica de l'economia circular. Això forma part del pla impulsor del compromís social de la UPC que vol promoure els objectius de desenvolupament sostenible. Aquests són els objectius de l'Agenda 2030 de Nacions Unides i en el cas de l'Escola d'Enginyeria de Barcelona Est, doncs el nostre objectiu prioritari és l'objectiu número 12, que és el que refereix a la producció i el consum responsables. Així és com el 2018 doncs, neix el Hub amb la voluntat de ser una plataforma, potser podem tornar a la transparència anterior, una plataforma molt transversal per generar un ecosistema d'innovació per proposar solucions que puguin ajudar a promoure canvis en el model de producció i en el model de consum, ajudats pels grups de recerca en economia circular i les iniciatives del centre. Ara comentaré algunes d'aquestes iniciatives, d'acord? En què promovem projectes, apostem pel desenvolupament col·laboratiu, d'acord? I tot basat en l'expertesa que tenim des de la UPC. Gràcies. Ara sí que pots passar a la següent. Aleshores, bàsicament, aquest és una mica un mapa, que ara us explicaré, dels 3 eixos principals que vertebren el nostre hub. Aquests 3 eixos, l'eix groc seria l'eix d'experimentació, experimentació en el propi campus, som un campus molt nou, d'acord? I hem decidit intentar fer les coses, posar-nos com a repte, fer les coses bé i utilitzar el propi campus com un laboratori d'experimentació. Després, evidentment, tenim la pota verda, que és la d'innovació, que també us explicaré ara en detall algunes de les accions que estem portant a terme, i la pota marró, que seria la de formació i recerca. D'acord? Per tant, això, el Hub per nosaltres és aquest repte, però també ho veiem com una oportunitat per desenvolupar projectes en aquests 3 eixos. Si pots passar, Xavi, gràcies. I la següent també. Comencem, doncs, passa la següent, sisplau. Sí, per la pota groga, que és aquesta de l'experimentació. Doncs volem que el propi campus, i ho anomenem Campus Lab, sigui un campus on experimentar nous projectes i aplicats directament. D'acord? Tenim un objectiu una mica ambiciós i és transformar aquest campus de manera que el 2030 sigui un campus amb un entorn pràcticament sense residus, o minimitzant-los. I en aquest sentit estem treballant de forma menys ambiciosa encara amb diferents aspectes. Per exemple, el propi campus té un bar. Aquest bar està gestionat en aquest moment per DINS, que és l'Escola d'Hostaleria de la Fundació Formació i Treball, que forma i dona feina a gent amb risc d'exclusió social. És un projecte social al qual volem donar recolzament, però a banda estem treballant amb el coordinador d'Economia Circular de Formació i Treball perquè inicialment, quan es van instal·lar a l'escola, vam detectar que utilitzaven packaging de plàstic i ara ja hem fet un pas endavant, hem eliminat l'envàs plàstic, ara s'utilitza envàs reciclat i tenim un projecte d'eliminar també aquests vasos d'un sol ús que es donen a les cafeteries, però lamentablement la Covid ha alentit una mica la implantació d'aquesta proposta. Després, en el propi campus hem instal·lat la Casa To,
Si algú s'ha passat pel campus la pot veure. Què és la Casa TO? És una casa sostenible dissenyada per estudiantat de la nostra escola, de l'Escola d'Enginyeria de Barcelona Est i de l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura del Vallès, que van participar en un premi interdisciplinar internacional que s'anomena Solar Decathlon, i van participar el 2019 i van estar premiats. La casa es va desmuntar i es va traslladar físicament al campus Diagonal Besòs gràcies a patrocinis d'Ajuntament de Barcelona i de Sant Adrià, i aquesta casa en si és una instal·lació demostrativa de l'economia circular aplicada a l'arquitectura i també una mostra de com un disseny d'un hàbitat pot condicionar la dinàmica del nostre comportament pel que fa a gestió de residus, d'aigua, etc. Aquesta casa es preveuen poder fer més activitats de portes obertes, però que també han quedat actualment alentides per la Covid. Després, una altra iniciativa que també tenim damunt la taula i que ens ha interessat moltíssim la xerrada de la Victòria Martínez és que volem fer de la nostra biblioteca, que és la que surt a la tercera foto, una biblioteca de les coses. I hem estat escoltant molt atentament, com deia, aquesta presentació, i de fet, en la pròpia biblioteca, de forma modesta i de forma pràcticament espontània, hem començat tota una sèrie de préstec d'objectes poc bibliotecaris, com són llapis de memòria, calculadores, auriculars, ratolins, taulers d'escacs o cubs de Rubik, carregadors de mòbil, jocs de taula, a banda dels préstecs que ja fèiem abans de portàtils o projectors, préstecs a la comunitat de l'EB, estudiantat, personal d'administració i serveis i personal docent investigador. Alguns dels objectes de préstec són adquirits, evidentment, però d'altres són provinents dels que es deixen els propis usuaris a la biblioteca. Els usuaris es deixaven carregadors, es deixaven memòries, es deixaven ratolins, i aquests objectes hem decidit allargar-los la vida d'aquesta manera. Aquesta iniciativa, com deia, actual, ha nascut de forma una mica espontània, però tenim preparat, pensat, també intentar una biblioteca de les coses en la nostra biblioteca i esperem potser poder fer xarxa amb agents externs i segur que visitarem la Biblioteca de Sant Martí ben aviat. Molt bé. Doncs si passem a la següent, aquesta seria la pota groga i la pota d'innovació social. Doncs nosaltres el que pretenem és impulsar treballs col·laboratius al voltant de l'economia circular. Un dels projectes estrella, de moment que estem portant a terme, és el Recircula Challenge. Si passes a la següent, el Recircula Challenge és un repte que proposem a estudiantat universitari de grau, màster, doctorat, de fet en format competició. És una competició perquè hi ha premis fins a 3.000 euros, però ens agrada veure-ho també com una experiència i una oportunitat per l'estudiantat. I és una experiència d'aprenentatge única perquè els proposem un problema real i urgent i els demanem que el treballin en format col·laboratiu interdisciplinar per generar noves idees transformadores. Aleshores, els premiats també tenen un acompanyament de l'Espai Emprèn de la UPC per intentar veure la viabilitat de la seva proposta. La primera edició, l'edició del 2019, va ser un repte proposat per l'àrea metropolitana de Barcelona, el nostre Social Hub, i va ser una problemàtica que tenim aquí a l'àrea metropolitana de Barcelona, que són els sobreembalatges, els plàstics films i les bosses de plàstic. Com donar com fer un upcycling d'aquests materials o com tancar-ne el cicle de vida o com, etc. Diferents propostes per resoldre aquesta problemàtica. En aquesta edició, en aquesta primera edició, vam tenir una vintena d'equips inscrits. És un tipus de repte que és en format de cursa de fons, és a dir, no és en format hackathon curta, sinó que és un repte de 5 o 6 mesos en el qual s'ofereix formació a l'estudiantat que s'inscriu. També es fa una jornada
d'intercanvi amb altres agents de l'administració o empreses que puguin estar relacionades amb aquest problema, en els quals aquests estudiants puguin establir contactes. I després hi ha una fase selectiva. En aquest cas, primer van passar 12 equips i la foto que veieu abans, a baix, és la final que vam fer a l'escola el juliol de 2019. Si passeu a la següent diapositiva, us explico una mica el repte que vam proposar pel 2020, que lliga amb el que ens està explicant el Joan Santamaria, del gran volum i la problemàtica dels residus tèxtils, i en aquesta edició de 2020 el repte va ser proposat pel Departament de Territori i Sostenibilitat, justament, però no d'afrontar tot el problema del tèxtil, es va decidir acotar-lo al tèxtil de tipus esportiu, per motius tècnics, perquè és un únic material, generalment, i en aquesta segona edició es va dedicar a la problemàtica de la sobreproducció actual que tenim i generació de residus en tèxtil esportiu. Què ens va passar en aquesta edició? Va arribar la Covid de ple, la final estava prevista pel juliol, i aquí teniu una pantalla de la final online que vam fer, però malgrat tot estem molt contents de l'estudiantat, que va ser resilient i va aconseguir seguir al llarg d'aquest repte i arribar al final i fer propostes molt interessants. I justament, com que estem de ple amb la pandèmia, el repte d'enguany, i si podem passar a la següent, el repte d'enguany va sobre la Covid. A banda de les enormes conseqüències sobre la salut pública, la pandèmia també ha demostrat la fragilitat del nostre model de producció amb el gran augment de residus nous que estem generant. I aleshores, totes les proteccions passen per generar més plàstic, més sobreembalatges i augmentar la toxicitat del medi. I aleshores també s'han novament encès les alarmes i el repte que proposem és trobar solucions en base tecnològica sempre per augmentar la sostenibilitat de les mesures de protecció de la Covid-19. Enguany estem molt contents d'aquest repte, hem batut rècords, hem tingut 39 equips inscrits, més de 200 alumnes. Dir-vos que l'alumnat que es pot apuntar a aquest repte no necessàriament ha de ser de la UPC, acceptem alumnat universitari de grau, màster o doctorat de qualsevol universitat del món. Evidentment, els que més s'apunten són els que ho tenen més a prop, potser per problemes nostres de difusió, però tenim gent bastant diversa. I justament aquesta setmana s'ha fet la tria dels treballs que passaran a la segona fase del concurs, que han sigut 14 equips enguany, que ja estan en aquesta segona fase que s'acabarà a l'abril i que us convido a seguir la final, que la farem de forma oberta i online. També enguany, perquè també tornarem a estar de ple amb la pandèmia. Molt bé, doncs si passem a la següent, aquí aquesta seria la branca d'expertesa, la pròpia de la universitat on fem recerca, i tenim tota una sèrie de grups de recerca en el propi campus que estan relacionats directament o indirectament amb l'economia circular. El campus Diagonal Besòs, o l'Escola d'Enginyeria de Barcelona Est, és la segona escola en producció científica de la UPC, segons l'anàlisi del vicerectorat d'enguany. I especialment la recerca en el nostre campus és molt heterogènia, però hi ha un pes específic molt important en les branques de química, materials, biomèdica i enginyeria. I aquí us he detallat, potser passem una mica a alguns dels grups que hi ha fent recerca al campus, per exemple, el grup Resource Recovery and Environment Management, que fa recerca sobre desenvolupament de cicles de sostenibilitat de gestió de residus urbans i industrials basats en recuperació de recursos. Després tenim el grup GEMA, el grup d'energia i microbiologia del medi ambient, que investiga biotecnologies sostenibles pel tractament d'aigües i residus orgànics, amb èmfasi en l'eliminació de contaminants convencionals i emergents, i que alhora puguin produir bioenginyeria. També tenim el grup de plàstics i compòsits ecològics, que treballa en la ciència i tecnologia de materials plàstics,
però centrats en el processament i l'estructura, i que té com a objectiu la disminució de l'impacte ambiental del plàstic, doncs, ja sigui utilitzant matèries primeres reciclades o d'origen renovable o noves tecnologies de fabricació més sostenibles. I tenim també el grup de sostenibilitat, tecnologia i humanisme, que és un grup que treballa pel desenvolupament humà en el marc d'agendes internacionals, per incidir en el governament del canvi climàtic i les agendes de treball de la Convenció Marc de Nacions Unides en Canvi Climàtic. Tenim també Tecnofab, que fan tecnologies de fabricació, fan recerca articulada en la fabricació additiva, en processos de fabricació i en fabricació integrada per ordinador. I aquests serien els grups de recerca del campus, d'acord? Però darrerament, especialment arrel de la segona edició del Challenge, doncs vam incorporar l'Intexter, que és l'Institut d'Investigació en el sector tèxtil de Terrassa, que no és del campus, però que ja formen part del hub, d'acord? I també estem incorporant altres grups en aquesta òrbita que pretenem que sigui una òrbita d'interrelació per la recerca i el coneixement. Per promoure també l'economia circular des dels nostres estudis, doncs enguany hem fet la primera edició d'uns nous premis, quan els estudiants acaben els seus estudis, ja sigui de grau o de màster, a fer un treball final d'estudis, que es diu treball final de grau, TFG, o treball final de màster, TFM. Doncs enguany hem fet la primera edició dels premis TFG i TFM en economia circular. I, de fet, un dels treballs premiats, un accèssit, ha estat un treball que estudiava la viabilitat d'una biblioteca de les coses en el si del nostre campus, i arrel d'aquest treball i segur del que puguem aprendre amb la Victòria, que ens hem de trobar segur molt properament, perquè tot això era un projecte que teníem però que s'ha alentit com molts d'altres, doncs volem intentar veure com podem desenvolupar tot això, d'acord? I després, en el camp de la formació, evidentment, doncs no només tenim màsters o postgraus o assignatures que fan incidència específica en aquests objectius de desenvolupament sostenible, sinó que, part del pla d'impulsió social de l'UPC, dins que això, aquests objectius acabin sent permeables a tota la formació del nostre estudiantat. D'acord? Doncs em sembla que fins aquí havia acabat la presentació, i bàsicament aquest seria el mapa general. Nosaltres creiem que la universitat, més enllà de formació i recerca, té un compromís amb la societat, i per això des del campus Diagonal Besòs promovem el Hub Recircula, apostant de forma clara que el futur ha de passar per l'economia circular. Moltes gràcies. Fins aquí, y no sé si teniu alguna pregunta. Sí, muchas gracias, Muriel. Antes de empezar con las preguntas, nos han puesto una reflexión, la coordinadora Airenet, y la vamos a leer, ¿vale? Dice, cal dir també que les infraestructures esmenades com l'incinerador terça, la depuradora, les centrals tèrmiques de cicle combinat són els principals pols de contaminació atmosfèrica de l'AMB, que afecten greument la salut de tots els habitants, no només de Sant Adrià de Besòs, sinó de tots els municipis de l'entorn. Cal exigir el tancament urgent de la incineradora. I aquesta és la reflexió que nos hacen des d'Airenet. Sí, esperava alguna reflexió en aquest sentit. Evidentment que aquestes instal·lacions que són necessàries en una societat són molt, molt controvertides i em consta a la problemàtica de la incineradora, d'acord? I com que nosaltres formem professionals que finalment seran responsables d'aquestes instal·lacions i treballadors d'aquestes instal·lacions, doncs és per això que creiem que la nostra missió és també donar aquesta visió al nostre estudiantat, perquè ells tindran aquesta responsabilitat en el futur de prendre aquest tipus de decisions des de les pròpies infraestructures, des de l'administració, com a tècnics i com a responsables i com a treballadors. Per tant, molt d'acord amb la reflexió, totes aquestes infraestructures són contaminants i el nostre repte, com que són també necessàries, és
que siguin el millor possible i que aquella gent que hi treballin, si surten de les nostres formacions, doncs tinguin també formació en aquests camps. Gràcies per la reflexió. Muy bien, seguimos. Hay varias preguntas sobre la casa que comentabas tú antes, la casa sostenible. Entonces, ¿cómo es diu la casa? Si es pot visitar i com fer-lo. Sí, doncs ara com ara em sap greu que us he de dir que està parat, d'acord? Però evidentment que és una casa que pretén ser un model i l'objectiu d'aquesta casa era fer-hi moltes activitats, algunes de les quals obertes al barri, a centres d'ensenyament, fins i tot a veïns. Aquest era el nostre objectiu, però evidentment amb la pandèmia penseu com estem les universitats en aquest moment. El nostre estudiantat no pot venir al nostre campus a fer les classes. En aquest moment les estem fent virtuals i, per tant, si la nostra prioritat, que és la formació, en aquest moment està troncada, l'estudiantat només pot venir a fer pràctiques i exàmens, doncs en aquest moment no podem donar cabuda a cap altra activitat. Però esperem que tota aquesta situació se superi aviat i que a Casa Tor es pugui posar a la disposició de l'entorn com era el que estava previst inicialment fa uns mesos abans que ens trobéssim en aquesta situació. Perfecte. La última pregunta que tenemos aquí al chat. Quins beneficis heu notat gràcies a aquests projectes i en l'entorn més proper? D'aquesta energia que genereu es beneficien als veïns? En el campus Diagonal Besòs hi ha un projecte que està portat des del campus, des del BTEC, que se'n diu Impact Metrics, que el que pretén és veure quin impacte tindrem la universitat en l'entorn proper, d'acord? Aquest és un projecte, aquesta pregunta, suposo que és una informació que ens interessa molt, que no ho estem portant tant des de l'Escola d'Enginyeria de Barcelona Est com des de la gestió de la implantació del propi campus, veure realment quin impacte estem tenint en l'entorn en diferents àmbits. I no tinc resposta a això, però em consta que estem treballant en veure si podem trobar, s'estan veient tot d'indicadors, i si d'aquests indicadors podem arribar a veure realment quin és el nostre impacte en l'entorn proper. Perfecte. Y acabamos con otra reflexión. Bueno, encantada d'escoltar a la Muriel. Felicitat per la vostra motivació als estudiants cap a l'economia circular, grans projectes pel jove i pel futur de tots. Moltes gràcies. Y gracias a ti también y gracias a todos.